applying pressure to help me crystallize, and you've got the faith that I could bring. Què s'ha de fer perquè això es mantingui en equilibri i mantingui la força de pujar, I ara veiem una de les dificultats d'aquest castell, que és que, com que hi ha tants castellers, podríem dir que remena una mica, que hi ha molt de moviment i que, per tant, costa d'aguantar l'equilibri. El que passa... La catedral dels castells, això ja seria una basílica dels castells. Una basílica total, perquè veiem moltíssims castellers a molt bon ritme, els aixecadors menorets col·locats ja en la seva posició, i ara és el torn de les 3 aletes, els 3 enxanetes. Que ara mateix carreguen aquest 9 de 8 carregat per la colla vella dels Xiquets de Valls, que el té molt bé. Veiem els segons del castell molt tranquils, el castell està molt parat, els més petitons ja són fora, i la colla vella dels Xiquets de Valls, que si no hi ha cap imprevist, podrà descarregar el primer gamma extra de la jornada. Els dosos ja són fora, la plaça aplaudeix, Vilafranca s'ho mira, i la colla vella dels Xiquets de Valls descarregarà el 9 de 8, el primer castell, insistim, de gamma extra d'aquesta jornada. Sí que l'equilibri és importantíssim, perquè aquí no és... Són ells, no?, els que pugen, els que han de mantenir l'equilibri cada dos, no? És un castell de dificultat extrema. De fet, alguns l'han qualificat de bèstia indomable, perquè realment, fins que els castellers de Vilafranca no van aconseguir descarregar-lo, semblava que era un castell impossible de descarregar. Veiem la màxima concentració, moltes hores d'assaig a les espatlles dels castellers de Vilafranca. Tenen la tècnica molt polida, però no li hem de treure valor i no hem d'oblidar que és un castell de màxima dificultat. El castell està molt parat, està molt quiet. El silenci a la terra coherent a plaça és total. Els castellers de Vilafranca tenen aquest castell a tocar. El tenen maquíssim. L'aixecadora que es col·loca, l'enxaneta a punt d'arribar a la seva posició. El podran carregar. La Mariona que s'encavalca, que col·loca un peu, que col·loca l'altre. 2 de 8 en folre carregat pels castellers de Vilafranca. El podran descarregar. El tenen maco. La Mariona que ja surt, patint una miqueta a nivell de 15, però ja el tenen. La canelleta és fora. El podran descarregar. Els castellers de Vilafranca, que sumaran 6.000 punts de cop i que tornaran a col·locar-se en la primera posició. Surten els dosos del castell, surten ja les 15 i els castellers de Vilafranca ho senten de fons. Veiem la cara del David Miret. Descarreguen el 2 de 8 sense folre. En aquest cas sí que el lema dels castellers és evident. Aquí sí que cal força, equilibri, valor i seny per mantenir aquesta bèstia indomable, pujar-la i tornar-la a baixar. I ho dèiem, aquest castell els podia donar el concurs. En aquest castell hi havia el concurs i ho celebren i ho saben els castellers de Vilafranca. En principi avui és un castell que no hauria de plantejar problemes. Veiem la colla rival de la localitat, la colla vella de Xiquets de Valls, atenta també al que pugui fer la colla joves, que ha escollit de sortida aquest 3 de 9 en folre. De moment, Tomàs, molt paradet. Molt parat i molt bé. I per què no ha començat amb una cosa més grossa? Això seria una pregunta, Perquè cada colla juga la seva estratègia. L'estratègia avui és importantíssima, cal assegurar, no es pot arriscar, i veiem com el castell patint una miqueta a nivell de quarts, però el tenen molt apamat, com dèiem, aquesta temporada. L'aixecador col·locat, sentim ja com refila l'aleta del castell, l'enxaneta amb el nom al casc. El veig oscil·lar una miqueta aquí, això. La Marteta que corona el castell, 3 de 9 en folre, carregat per la colla jove Xiquets de Valls, i ara, amb molta pausa, la canalla no s'ha de precipitar, perquè poden descarregar aquest castell. Seria també el primer castell de la jornada per les joves de Valls. També, amb molta cura de no malmetre l'estructura, surten ja les sisenes, i com bé deia el Tomàs, això... Els de Barcelona també l'han descarregat només 2 vegades en tota la seva història. La primera va ser la Diada de la Mercè de colles convidades i la segona la Diada de la Mercè de les colles locals. A tot això, castellers de Lleida carreguen el seu 3 de 8. Si el descarreguen també. Patint una miqueta a nivell de 15, però el tenen bé, la canalla molt pausada en la seva sortida. Primera aleta del 7 de 8 dels castellers de Barcelona. L'enxaneta ha de baixar fins pràcticament als 15, ara girarà d'esquena i en un pas una mica complicat
la Maria dels Castellers de Barcelona. És com si fes el Pedraforca, això, Exacte, però està molt entrenada la Maria, fa aquesta segona aleta i els Castellers de Barcelona, que com dèiem, carreguen i sembla que podran descarregar aquest 7 de 8, una estructura puntuada per primera vegada en un concurs de castells. Hem fet tots dos, per tant, doncs, bon resultat. Bon resultat, comencem també amb molt bon peu aquesta segona ronda, sense pràcticament caigudes, només el 4 de 9 en folre i l'agulla carregat pels Castellers de Vilafranca, per tant comencem amb molt bon peu també aquesta on la colla vella dels Xiquets de Valls ja hi ha col·locat el pis de dosos. El tenen molt bé, Tomàs. El tenen bé i a més es nota aquesta emoció aquí a la plaça, com tothom està contenint l'alè, Tothom conté l'alè, patint una miqueta a la banda del 3, primera aleta del 5 de 9, el carregaran, ja el tenen, segona aleta del 5 de 9, la colla vella dels Xiquets de Valls, que carrega el 5 de 9 en folre, l'han de treure amb tranquil·litat, Han d'anar més tranquils, L'han de baixar amb tranquil·litat, els més menudets ja són fora, patint i de valent els dos pilars, la banda del Flori, com pateixen, però ja tenen els dosos fora, queda només una mica, un últim alè, ja el tenen, sortiran sisens, la colla vella dels Xiquets de Valls que descarregarà el 5 de 9 en folre. Senyores i senyors, des del 2002 que no ho aconseguien, surten ja els sisens, el tenen al sac, 5 de 9 en folre, descarregat per la colla vella dels Xiquets de Valls. I la plaça que es converteix en un clam, Quina pinya, quin goig que fa la pinya, dels capgrossos de Mataró. L'aixecadora a punt de col·locar-se, a punt d'arribar també a la seva posició l'enxaneta del castell, i podríem dir que els capgrossos de Mataró ara mateix carreguen el 4 de 9 en folre. Maca la mida del 4 de 9 dels capgrossos de Mataró, la canalla molt pausada, molt tranquil·la, donant treva als castellers per no haver de defensar en accés al castell. I es veu també que a la plaça hi ha aquesta mena de confiança. Si se'ls nota l'experiència, això que deies tu, que és 4 vegades carregades aquest castell, se'ls nota l'experiència. Veiem ara les cares de les castelleres del pis de Quins, acabant de fer l'últim esforç perquè surten ja les sisenes i els capgrossos de Mataró, l'Oriol Feliu que veiem aquí, descarregaran el 4 de 9 en folre. Per tant, fem 3 de 9 i 4 de 9 en folre. Els dosos d'aquests 5 de 8 col·locats, els aixecadors dels Saballuts, dels Castellers de Sabadell, com remunten ja les esquenes dels Quins, l'enxaneta que va enfilant-se amb tranquil·litat, el castell que té molt bon ritme, a punt de col·locar-se aquests dos menuts aixecadors. I l'enxaneta que pràcticament arriba a dalt, això està fet. Vinga, va, que ja el teniu, Saballuts. Ara una petita relliscada de l'enxaneta, res greu, farà la primera aleta. Primera aleta del 5 de 8 dels Castellers de Sabadell, traspassarà a la banda dels dos pilars, segona aleta, 5 de 8 carregat pels Castellers de Sabadell. I mentre la plaça aplaudeix el 5 de 8 dels Castellers de Sabadell, els Xiquets de Reus, que han anat un palet més lents, perquè es tracta d'un castell en folre i, per tant, hi ha més persones d'alguna manera que hi estan implicades. A tot això són engralles ja del 2 de 8 en folre dels Xiquets de Reus, un castell, aquest 2 de 8, que els de la camisa marró avellana només han carregat aquesta temporada. Avui volen descarregar-lo i per això tenen tota la concentració, totes les forces per aconseguir aquest castell. En aquest cas, aquí cal més equilibri, no? En aquest cas, en aquest tipus de castell. Efectivament, al tractar-se d'un 2 és un castell més complicat de mantenir l'equilibri i pugen segurament els castellers més tècnics i ho veiem només amb la finura, amb la tranquil·litat, la pausa amb la que pugen els més menudets, també. En aquest cas sembla una miqueta com l'agulla aquella que l'has de pujar i l'has de muntar i l'has de desmuntar amb molta calma, Exacte, el 2 i el pilar seguirien segurament les estructures més tècniques, patint una miqueta el 2 dels Xiquets de Reus, però la canalla molt valenta, molt decidida. Els tenim aquí, de cara, l'aixecador col·locat, l'enxaneta a punt d'arribar a la seva posició, el podran carregar, el tenen a punt de carregar. 2 de 8 en folre carregat pels Xiquets de Reus, l'han de mantenir així. Treballant intensament els quarts, molta veterania, molta experiència. Surten ja els més menudets, treballant i de valent al folre, veiem aquestes mans com empitgen amunt.
Sí que el descarregaran. Sí, El tenen. Surten ja els dosos del Castell, veiem ara els quarts, com acaben de defensar el Castell, i els xiquets de Reus, que també volen donar-ho tot en aquest concurs, descarreguen el 2 de 8 en folre. Els dosos a punt d'arribar a la seva posició, patint una miqueta a nivell de terços, però el Castell està parat i presenta molt bon ritme. I abans, com que ja he pres una miqueta, tu em deies que s'havien d'agafar als turmells, en aquest cas no estan agafats els turmells. Perquè és diferent, en aquest cas és un 3 i en aquest cas no s'agafa turmells. En aquest cas la mida ha de ser precisament la que tenen ara mateix els castellers de Sants, que són a punt de carregar el 3 de 9 en folre. Insistim, seria el primer de la temporada. L'aixecadora col·locada, l'enxanet a punt de passar, fa una passa, en fa una altra, col·loca un 10. 3 de 9 en folre carregat pels castellers de Sants. L'han d'aguantar així. No han pogut aguantar una forta rebrincada. El Castell s'ha girat. Que coronaran el 9 de 8. Molt bé. Ara sí, tercera veta del 9 de 8. La Colla Jove Xiquets de Tarragona, que descarregarà aquest 9 de 8, perquè el tenen molt parat. Sembla que sí que el descarregaran, el tenen molt solvent, el té... Baixen bé, el posen. Veiem a una de les castelleres d'aquesta reina, d'aquest 3 interior, com va donant ordres, com va encoratjant els castellers del seu pis perquè aguantin, perquè resisteixin una miqueta més. Surten ja els 15 del Castell i la Jove de Tarragona, que descarrega també un gamma extra. 9 de 8 descarregat per la Jove de Tarragona. I atenció, Tomàs, perquè la cosa... Això els enfila la classificació, els enfila amunt. I els obre les portes de cara al 5 de 9 en folre. A punt d'arribar a la seva posició. L'enxanet és pràcticament també dalt del Castell. Està molt maco el 3 de 9 en folre dels castellers de Barcelona. Pràcticament el tenen. Han d'aguantar aquesta batzegada, rebrincada. L'enxanet, s'ha quedat a només un pas quan l'enxanet estava a punt d'encavalcar-se. I Vella de Valls. Ara és el torn de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. El tenen maco, el tenen molt maco de mides. A punt d'arribar a la seva posició els dosos del Castell. El Castell està parat, patint una miqueta a nivell de quarts, però l'hauran d'aguantar així, perquè els més petitons ja són dalt, perquè són valents, perquè són decidits, perquè el volen carregar, perquè es col·loca l'aixecadora de la banda del 3, perquè ho fa ara la de la banda del 2, perquè l'enxaneta s'encavalca, farà la primera aleta. 5 de 9, ara sí, s'encavalcarà, col·locarà un segon peu. Doncs quan tot just l'enxaneta s'encavalcava, cap moviment estrany, i de moment el 4 de 9 sense folre dels castellers de Vilafranca està molt i molt parat. La canalla molt valenta, molt decidida. El podran carregar perquè l'aixecadora es col·locarà. El Castell està paradíssim, està molt quiet. Arribant a la seva posició també l'enxaneta. El tenen molt i molt bé. Atenció, perquè els castellers de Vilafranca carregaran. Estan a punt de fer-ho. El 4 de 9 sense folre. I el poden descarregar. L'han d'aguantar. No ho han fet mai. No l'han descarregat mai. Avui pot ser el dia. Avui els castellers de Vilafranca podrien descarregar aquest castell. Surten ja l'aixecador i l'enxaneta. El tenen parat, el tenen quiet, el tenen molt maco. Són fora ja els més petitons. A punt de sortir els dosos del castell. I atenció, senyores i senyors, perquè els castellers de Vilafranca avui faran història. Avui els castellers de Vilafranca es superen a si mateixos descarregant el 4 de 9 sense folre. Impressionant, veiem la cara del Gatsby treballant i de valent. Atenció, perquè els castellers de Vilafranca, líders indiscutibles, una vegada més, 6è concurs consecutiu dels castellers de Vilafranca amb aquest 4 de 9 net, el primer, insistim, de tota la seva història.